L'aspecte de la recta que uneix Vic i Manlleu canviarà a partir de 2022. Un itinerari de vianants i bicicletes passarà per Gurb, en paral·lel a la carretera B522, i unirà les dues grans ciutats d'Osona. Un total de 6 quilòmetres 800 metres de recorregut que té l'objectiu d'incentivar i consolidar la mobilitat entre les dues poblacions. Una nova via que se li ha atribuït el nom d'Ausatània. Que és l'itinerari vianants més important que es fa a la comarca d'Osona, és dels més importants que es fa al país. Tenim fins a 40 itineraris vianants que en aquests moments estem projectant arreu de la demarcació de Barcelona, i aquest era una demanda feta en el seu moment, va començar per l'Ajuntament de Gurb, llavors es va aprovar mocions en els respectius plens dels ajuntaments de Vic i Manlleu. Serà una manera alternativa de desplaçar-nos i també tots som conscients que en els darrers anys veiem més que mai doncs, a persones, sobretot d'avançades, jubilats i jubilades, doncs, que caminen més, que van en bicicleta, que per tant aquest foment de l'activitat sana també doncs, hi ajudarà amb aquesta connexió. Pensar sobretot per la comarca, pensar sobretot per les nostres poblacions, i sabem que això doncs, és una suma que aportarà doncs, molt per a tots els ciutadans que tenim aquí. L'altre missatge que crec que també es dona aquí és que tenim clar que una infraestructura com aquesta el que fa és apropar territoris, diem que dona oportunitats, que lliga persones i que dona aquesta possibilitat de connectar-nos d'altres maneres, en què em sembla que, pensant en l'última idea, seria el missatge últim que volem donar, que anem cap a unes poblacions que sobretot el que volem i el que volem potenciar és aquesta mobilitat més sostenible. Amb un trànsit de 13.500 vehicles diaris, 1.000 dels quals són pesats, la mobilitat en aquesta carretera és 7 vegades superior a la mitjana de les carreteres propietat de la Diputació de Barcelona. La Viona és una Viona integrada, de fusta, recoberta dintre de metall, perquè un impacte d'un vehicle mai pugui actuar sobre un vianant que passegi per allà o que vagi per allà. És una carretera que té l'amplada que ha de tenir, que té unes condicions tècniques correctes, que el manteniment amb capo de rodadura es fa d'una forma absolutament correcta. També cal dir una cosa, 94% dels sinistres, dels accidents, és fruit de la conducta de nosaltres mateixos els conductors. Tard o d'hora s'ha de construir aquest vial de carril bici per connectar aquests trams de població. Això ens afecta clarament a Gurb, perquè com a territori estem entre les dues capitals. I a partir d'aquí jo el que voldria és agrair sobretot la Diputació de Barcelona, perquè gràcies a aquest ens, un ens supralocal, aconsegueix doncs, que la construcció d'aquest vial no hagi d'anar sobre les arques de l'Ajuntament de Gurb, sinó que ha d'anar sobre un ens superior, en aquest cas la Diputació de Barcelona. De fet, la Diputació de Barcelona assumirà el 66% dels prop de 3 milions d'euros que suposarà el cost total de l'obra. És una inversió amb un total de 6,8 quilòmetres, 6 quilòmetres 800 metres, dos més llargs que tenim al país, una inversió de 2 milions 800.000 euros, que com que no es podem posar de cop, ho farem en tres fases. Redactarem tres projectes constructius i ho farem en tres fases. Per salvar el nus de la C25 s'aprofitaran camins veïnals per circular sobre el pont ja existent que creua l'eix transversal. L'amplada de l'itinerari serà de 3 metres i la primera fase de les obres tindrà lloc el pròxim setembre de 2019.